El Consell de Mallorca vol protegir les caus dels duralls de Calabarques a Pollença. La Direcció Insular de Patrimoni n'ha iniciat els tràmits a petició dels propietaris després que es fes públic un projecte de demarcació de costes que en preveu la demolició. Aquesta és l'esca del Durais, una nissaga de pescadors de Pollença. La caseta s'usa des de fa més de 40 anys per guardar-hi barques, però ara un projecte de demarcació de costes l'ha posat en perill. El Consell de Mallorca ha iniciat els tràmits per protegir-lo i evitar-ne així la possible demolició. És una protecció per part de la llei de patrimoni, que està sempre normalment per damunt de la normativa urbanística. I, per tant, un element protegit, entenem nosaltres que serà molt difícil que qualsevol altra administració entri a la seva demolició i s'haurà d'argumentar moltíssim. A Cala Sant Vicenç hi ha tres escars més a banda del de Durais. El Consell de Mallorca ha posat en marxa un projecte que abasta tota la costa de l'illa per protegir els escars amb major valor. Des de l'àmbit municipal també s'està fent feina per salvar la resta d'escars de Pollença. El PSM va presentar una moció a l'Ajuntament de Pollença per demanar que s'estudiassin tots els escars que hi havia dins el municipi de Pollença i que se mirés aquells que valia la pena incloure dins el catàleg de patrimoni de l'Ajuntament i d'aquesta manera atorgar-los una protecció. Els escars estan en règim de concessió. En caducar, demarcació de costes podria tomar els de Cala Sant Vicenç per construir-hi diferents àrees d'oci. La protecció d'aquests elements, però, podria assegurar que continuïn formant part del paisatge mariner.